Hola, em dic Jordi i no compro a Vegas. Hola, Jordi! Sabia que no feia ben fet, però era jove. Pensava que tenia tota la vida per endavant, que no passava res. Que era més enrotllat si agafava la moto i baixava al centre comercial a comprar. M'agradava anar carregat amb bosses de diferents botigues, a comprar roba en aquell centre, música en aquell altre, a dinar a qualsevol lloc. No era conscient del que feia. No sabia que m'estava fent mal i que estava fent mal als meus. Els meus pares m'ho deien. No compris fora, que t'estàs fent mal. És culpa dels amics aquests nous que tens ara. I no és veritat. Els meus amics compren aquí. Perquè et coneixen, perquè hi ha oferta, perquè el producte és bo. No. No és culpa seva. És culpa meva. Però s'ha acabat. Ara sóc una persona nova. Em dic Jordi i fa 2 mesos i 27 dies que torno a comprar a Vegas. I aquest Nadal em rascaré molt més que la butxaca. Sense sortir de Vegas, eh?